Soy Juan Cortés Amaya. Bueno, soy ahora mismo un pintor que se dedica a esto, a disfrutar con la pintura. Y yo empecé a pintar a la edad de 6 años porque mi padre le gusta mucho la pintura, a él le encanta. Y yo cuando era chiquitito siempre le veía que él miraba libros de pintura. A mí también me empezó a gustar, empecé a sentir ese gusto por la pintura. Y desde ahí que le pregunté a mi padre si podía pintar. Mi padre pensó que tenía talento para la pintura y empecé a pintar cuadros porque además a mí me gustaba. A partir de ahí fue a la edad de 8 años cuando me metí de pleno en la pintura y ahora hasta aquí estoy muy contento, la verdad, de poder estar aquí con estos niños y poder transmitirles que todo lo que se propongan ellos lo pueden conseguir, transmitirles que la pintura y el arte es una forma muy desestresante para expresar sus sentimientos y que esto es muy bonito, y dándole el mensaje de que siempre hay que hacer algo positivo, y por eso en este mural todo el mundo estamos haciendo algo positivo. En el mural la principal que he hecho yo es la palmera, porque está en la escuela Can Palmer, y luego he hecho un corazón y una flor que todavía lo tengo que acabar. También esto es una palomita que ellos la han hecho los niños, han hecho una pelota de gimnasia rítmica y una estrella. En general todo es lo que a ellos les parece positivo. Para mí el corazón representa el amor, yo creo que el amor es lo más importante. La flor, porque para mí la flor representa cuando estamos en la primavera, y entonces a mí eso me recuerda a la felicidad. Nosaltres estem dins del programa d'innovació Ara Art, que és un programa on totes les especialitats i totes les disciplines artístiques cobren sentit dins de l'escola. Per què? Doncs perquè l'art és un tret d'identitat d'aquí, de nosaltres, del centre. Aleshores hem fet un projecte artístic amb el pintor, amb el Juan Cortés Amaya, on volem potenciar la motivació de l'alumnat. A més, el centre té un alt índex de cultura romaní i nosaltres volíem potenciar i que es vegin reflectits i reflectides en un artista ja consagrat, encara que és un jove de 14 anys, amb totes les disciplines artístiques. Aleshores el que hem fet és un projecte en el qual els nens i les nenes havien d'investigar un artista que la tutora els hi va presentar. Eren diferents obres artístiques i en un principi ells i elles pensaven que eren diferents artistes. Quan van fer una hipòtesi veient diferents obres d'art que tenien similituds, van veure que era el mateix artista. Després van preparar una entrevista i el que nosaltres com a objectiu volíem fer era potenciar la motivació de tots els nens i les nenes i d'aquesta manera que puguin inspirar-se a nivell artístic i que puguin veure que amb esforç i treball poden fer el que vulguin. Jo crec que el que avui ha decidit Can Palmer, l'escola de Viladecans, és fer una tasca, una activitat multifactorial. Hem parlat amb els nens i amb els profes de com es fa un procés artístic amb un artista en concret, que a més té la singularitat que és un artista molt jove i aquest vincul que pot crear amb l'alumnat és més fort. Però sobretot perquè aquest procés treballa moltes competències, la creativitat o com prendre decisions, tenir una ment oberta i afrontar reptes, són coses que es treballen des de la vessant artística. Aquesta activitat d'avui els hi portarà molts beneficis, no només en el dia d'avui que veiem els alumnes superconcentrats i molt vinculats amb l'artista, sinó que quan puguin veure aquesta peça que quedarà aquí al Can Palmer, tothom podrà gaudir d'una peça artística de molta qualitat i molt treballada i molt participada. Ahí vam entrevistar a Juanito Cortés Amaya de la seva vida sent artista. Li vam preguntar que quan va començar en el món de l'art i ens va dir que als 6 i ara té 14. Va decidir ser artista pel seu pare, perquè el seu pare pintava i li va agradar i li va preguntar i li va dir que sí al seu pare. A mi m'agrada fer-li l'entrevista al Juanito Cortés Amaya perquè és un pintor que ha estat en molts llocs del món. Avui hem fet aquest mural amb Juanito. Dibuixos, una estrella, un cor, una palmera, de palmera de Can Palmer. I jo he fet una pilota de rítmica. I he fet les mans perquè són les meves mans i m'agrada. A mi m'ha agradat pintar i fer l'entrevista a Juanito.